Explica algo, Roser, explica el acudit, va. Jo no sé, tinc més poca gràcia. Si no m'has enganyat, és 36 anys. I passar. Ojo. Sí. Què fem? Que es pague per cap. Bueno, ¿por qué? Si no, no voy a tener cambio para todo. Bueno, ¿qué no tienes cambio? Ahora yo me voy a tener.